Bona tarda i benvinguts al concert de Sant Esteve, el tradicional concert de Nadal que l'Orfeo Català i tota la seva família coral ofereix cada any al Palau de la Música Catalana des de fa gairebé 100 anys, des de 1913. Aquest és probablement el concert nadalenc més antic de tots els que se celebren al nostre país i és per això que per a Televisió de Catalunya és un plaer i una satisfacció poder-los a l'oferir com ho hem fet cada any des de 1983 ininterrompudament. Fa ja 27 anys, tota una tradició. Sàpiguen que aquest concert d'avui també s'emet pel web de TV3, tv3.cat. El concert d'enguany és un dels més originals i peculiars dels últims anys, perquè avui la música i les Nadales es combinaran amb la poesia, amb el teatre, amb tocs escènics, amb una dosi d'humor i de fantasia, i tot plegat amb motiu d'un doble homenatge. A la primera part, tots els cors de l'escola coral homenatjaran la tradició dels pastorets, i a la segona part hi haurà un homenatge al poeta Joan Maragall, un poeta del qual se celebren 150 anys del seu naixement i l'any que ve, el 2011, el centenari just de la seva mort. És per això que a la primera part veurem una cantata, una estrena del compositor tarragoní Xavier Pastrana, que es titula Pastoràlia 2010, Pastoràlia 2010, i que està basada en diverses músiques dels espectacles de pastorets que se celebren per Nadal arreu del nostre país. Xavier Pastrana el que ha fet és una selecció de melodies d'aquests pastorets que es fan en diverses localitats de Catalunya, les ha harmonitzat a diverses veus, a dos, tres, quatre veus, perquè les puguin cantar els cors de l'escola coral, els hi ha posat un acompanyament d'orquestra i n'ha fet una cantata. Tots aquests cants, a més, estaran entrellaçats per la presència d'un tenor solista, que ens oferirà, una sèrie de recitatius, ens anirà explicant tots els personatges que van sortint, tots els que d'alguna manera entren, els que surten, i que ens anirà fent unes intervencions d'allò més genuïnes, més enginyoses, més divertides fins i tot, i que estan plenes de bon humor. És un tipus de música realment molt interessant el que sentirem avui, recitats gairebé a l'estil barroc, i a sobre l'escenari ja podem veure ara mateix com van entrant els membres de tots els cors infantils, els que pertanyen a l'escola coral de l'Orfeo Català. I veurem, a més, el cor d'iniciació, els minis, que en diuen ell, de 6 i 7 anys, que prepara Mercè Pi, i que, per cert, cantaran per primera vegada en un concert de Sant Esteve, mai abans havien participat, el cor de petits, de 8 i 9 anys, que dirigeix Glòria Fernández, els que tenen de 10 a 15 anys i formen part del cor infantil, una cinquantena llarga de cantaires, dirigits per Glòria Coma, i tot el jovent entre 16 i 25 anys, que vegem ja sobre l'escenari, una vuitantena llarga de cantaires, que es reparteixen en dos cors, el cor de noies i que dirigeix Buia Reixac, i el cor jove que dirigeix Esteve Nebona. Els acompanyarà l'Orquestra de Joves Intèrprets dels Països Catalans en la seva formació de cambra. 24 músics, també molt joves, d'entre 18 i 26 anys, provinents de diversos territoris dels Països Catalans. Hi ha músics de les Illes, del País Valencià, de la Franja i del Principat i que han estat preparats per aquesta ocasió per Carles Gomí. Amb ells, el tenor David Alegret, que farà aquests recitatius de la Pastoràlia, que farà de narrador, i també el pianista Pau Cassant, i tots sota la direcció d'Esteve Nebona. Fixeu-vos perquè ara fan entrada a l'escenari els més petits de tots, els que mai havien cantat abans en un concert de Sant Esteve. Són els del cor d'iniciació, 6 i 7 anys, una vintena llarga de cantaires, que ens interpretaran també alguns fragments d'aquesta cantata Pastoràlia 2010. Xavier Pastrana ens deia que totes les melodies que ha escollit es reconeixen fàcilment, que ha procurat mostrar una gran diversitat d'estils i de caràcters i que hi trobarem episodis emblemàtics i més destacats dels pastorets que tots els cors d'alguna manera interpretaran. I els ben assegurem que després d'haver presenciat l'assaig general, a Xavier Pastrana, l'autor d'aquesta cantata, li ha sortit una cantata trepidant, dinàmica, plena de contrastos i sorpreses, amb una música d'altíssima qualitat i amb passatges plens d'humor que ens faran gaudir molt. Ja els avancem que els cantaires no només canten i que s'ho passen d'allò més bé amb aquesta Pastoràlia 2010. Sentim afinar ja l'Orquestra de Joves Intèrprets dels Països Catalans, aquests 24 músics que avui acompanyaran els 180 cantaires de l'Escola Coral de l'Orfeo Català. Ara estem esperant ja que surti el tenor solista, que és David Alegret, i el director d'aquesta interpretació, que serà Esteve Nebona, el director titular del Cor Jove. Thank you.
ha 14 intervencions corals, n'hi ha de tots els nivells i complexitat, i hi ha les melodies més conegudes d'aquests pastorets que es fan tradicionalment en llocs molt diversos de la geografia catalana, per exemple, de Molins de Rei, de Mataró, de l'Ametlla de Merola, de Manlleu, de Castellar del Vallès, de Figueres, de Girona i de Reus. Xavier Pastrana ha fet una harmonització a veus d'aquestes melodies, una orquestració, però sempre mantenint-ne l'esperit popular, genuí, la frescor i el sentit de l'humor. I ja ho veureu que n'hi ha molt de sentit de l'humor en aquesta obra, Pastoràlia 2010. Ara sí, surt el tenor David Alegret i el director de la interpretació d'aquesta cantata d'avui, Esteve Nebona. Així doncs, donem pas a l'escenari per escoltar la primera part d'aquest concert de Sant Esteve d'enguany, la cantata Pastoràlia 2010 de Xavier Pastrana. Pastoràlia 2010. Tenim pells, tenim samarres, tenim bous, vedells i vaques, tenim tot el que vulgueu i està sempre molt a bon preu. Tenim cants, tenim sardanes i pastoretes boscanes, rovellons i jeremies, naftalins i xirifigues, i uns estables renovats de 30 metres quadrats, ideals per a posar-hi pessebre i els ramats. Si voleu conèixer fons que són xais i que moltons, si voleu veure lluquets, llufes, rocs i zabalons, no us perdeu aquesta fira, està plena d'ocasions, està plena, plena d'ocasions. Pastoràlia, Pastoràlia 2010. Tenim pells, tenim samarres, tenim bous, vedells i vaques, tenim tot el que vulgueu. Endavant, passeu, passeu. Benvinguts a Pastoràlia 2010. D'ara ja sabeu, aquesta és la fira més important de pastorets. N'hi ha de joves i de vells, n'hi ha de ràpids i de lents, però els primers en arribar han estat els de Molins de Rei, que sempre canten alegrement. Thank you.
Vells i cabufons que venen els de la Baixa i Obregat. Ben al contrari que els de Mataró, no pas perquè siguin lletjos, sinó perquè venen tristos. Thank you.
Ja fa dies passejant per les muntanyes d'Olot en trobo una pastora renoica nera de bonica. Vaig voler-la saludar, però les paraules no em sortien, semblaven Jeremies. Bon dia! La pastora va fugir mig espantada, mai més no l'he trobada. Pastors de Manlleu, si res en sabeu, us prego, sisplau, que m'ho digueu. Gràcies per la cançó, però jo volia informació de la meva pastoreta i no d'en Naïm. El cas és que a la fira pastores n'hi ha moltes i si ha vingut ella, me'n vaig a buscar-la. Petits de Manlleu, podeu cantar alguna cosa mentrestant? Sí. Gràcies.
És que patia. Sempre tens el mòbil apagat. Sempre tens el mòbil apagat. Jo també t'estimo. Jo també t'estimo. Sí. Pugui a marido.
Doncs ja són tots arribats, com veieu la festa és grossa, i per uns més que per d'altres. Mireu els de Girona, de què riuen? És clar, és en Llufa que ja va mig torrat. Grans udols i fort remors, si veia un feréstec llum, fins la terra s'estremia, quan de la balma en sortia. Molt amunt! Saltant per caps i plats, tot és mà perdut i gros, ja del sos d'un on refeia, cosint de balmes i veia. Molt de poc! Diables lletjos bruts que fan sonar cants infernals. Aquí a les ombres, gran Lucifer, tenim a dintres sentit de veu. Mana i ordena que tots estem per a servir el nostre rei. I ens sotmis Thank you.
faré res d'aquesta colla de babaus que no espantaria ni una mosca. Invoco a les fúries de l'infern, que aquestes sí que tenen mala bava. Deixa'm acabar, sisplau, és el meu moment. Després, deixa'm acabar. Ajudeu-lo! Digue. Sembla que els xiquets de Reus entenen la solució. Fugen els dimonis en sentir el nom de Déu amb la cua entre les cames. Lucifer, el mori, ai, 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 es va...
gran Lucifer empaitat pels seus dimonis i apallissat per les fúries. Glòria! Ens hem alliberat, a la fi ha tornat la pau, la
tenim fills, tenim samarres, tenim bous, vedells i vaques, tenim tot el que vulgueu i està sempre molt a bon preu. Pastoràlia 2010, aquesta ha estat la cantata que va compondre Xavier Pastrana basant-se en tot de melodies pertanyents i extretes d'aquestes representacions dels pastorets que es fan arreu de Catalunya en època nadalenca i que ell ha harmonitzat, ha fet diverses peces musicals per a dues, tres, quatre veus harmonitzades amb acompanyament d'orquestra i que ens han interpretat tots els cors de l'Escola Coral de l'Orfeo Català dirigits per Esteve Nebona. Sobre l'escenari també hi hem trobat la formació de cambra de l'Orquestra de Joves Intèrprets dels Països Catalans. Ara mateix estem veient com saluda el compositor Xavier Pastrana, que és qui ha recollit totes aquestes melodies i les ha convertit en aquesta cantata que acabem de sentir en la interpretació dels cors de l'Escola Coral de l'Orfeo Català. El tenor era David Alegret, que ha fet un paperàs, un paper extraordinari. Quina veu que té aquest tenor. I finalment també hem tingut l'ocasió d'escoltar el pianista Pau Cassant i tots els cors de l'Escola Coral de l'Orfeo Català, que encara estan rebent els aplaudiments del públic que omple de gom a gom el Palau de la Música Catalana. Televisió de Catalunya oferint-los aquest concert de Sant Esteve, com cada any. Aquí veiem Esteve Nebona saludant i fent saludar també l'Orquestra de Joves Intèrprets dels Països Catalans. En acabar, la interpretació d'aquesta cantata per a tenor, cors i orquestra, Pastoràlia 2010. Així acaba la primera part d'aquest concert, un concert que ara arriba a la mitja part. Ara tindrem una estoneta de descans, però a la segona part sàpiguen que podrem escoltar una producció, un espectacle, una mena de recital poètic o musical d'allò més interessant que ens té preparat l'Orfeo Català i que estarà dirigit pel seu titular Josep Vila i Cassanyes. Un espectacle, una mena de recital poètic o musical inspirant-se, que combinarà diverses nadales tradicionals, populars i també d'autors universals amb la poesia de Joan Maragall.
Aquest espectacle porta per títol La Casa dels Cants i això serà a la segona part d'aquest concert de Sant Esteve que us ofereix Televisió de Catalunya des del Palau de la Música Catalana. Això serà d'aquí uns instants. Tornem de seguida. Bona tarda, els tornem a donar la benvinguda des del Palau de la Música Catalana, des d'on Televisió de Catalunya els ofereix en directe el concert de Sant Esteve d'enguany, un concert que avui ens ha proposat aquesta estrena a la primera part, la Pastoràlia 2010 de Xavier Pastrana, i que ara ens proposa aquest recital poètico-musical amb l'Orfeo Català i que estarà dirigit per Josep Vila i Cassanyes amb la intercalació d'aquestes petites poesies de Joan Maragall amb les Nadales. Ara mateix, en breus instants, començarà la segona part, en la qual veurem una mena de recital poètico-musical que ens ofereix l'Orfeo Català, que interpretarà diverses peces musicals a capella, la majoria, i que estaran combinades amb poesies, amb diversos textos poètics de Joan Maragall. Això, evidentment, com a homenatge per les efemèrides que tenen lloc enguany i l'any que ve. Joan Maragall va néixer fa 150 anys, concretament el 1860, per tant, enguany s'ha celebrat aquesta efemèride, però el 2011 farà 100 anys justos que va morir el 1911. Per tant, aquesta és la proposta que ens fan. L'espectacle es titula La Casa dels Cants i es tracta d'una combinació de 9 Nadales de compositors universals, estrangers, per exemple, Francis Poulenc, sentirem música de Händel, de Mendelssohn, de Zoltán Kodály, evidentment combinada amb cançons tradicionals catalanes com el Noi de la Mare o el Fum Fum Fum. Tot això interpretat a capella per l'Orfeo Català i dirigit per Josep Vila i Cassanyes. Però atenció, perquè tots els textos poètics seran recitats pels cantaires del cor que aniran recitant totes aquestes poesies seleccionades per Miquel Desclot. Sembla que el concert és a punt de començar. La segona part començarà ara mateix. Els deixem, doncs, donem pas a l'escenari per escoltar La Casa dels Cants. Ens l'interpreta l'Orfeo Català i dirigeix Josep Vila i Cassanyes. Això de que els cants tinguin casa és una cosa que segons com fa tristesa i segons com fa alegria. Perquè de primer sembla que el cant el que vol és aire i anar vibrant a l'infinit dels vents i que els homes se'ls puguin cantar, el que se'n diu cantar, corrent pels camps i a la llum del sol, que és el que els dona la gran alegria. O bé, misteriosament, per la nit estrellada, que fa cantadora la tristesa dels amors recòndits. Però també és vell fer ressonar una volta amb uns bons cants, que sembla que les parets entremolin estremint-se de delícia. És el mateix que quan omplim de flors la casa en les grans festes nostres, que sembla que tota la flaire del món se'ns n'hi entri i se'ns hi faci nostra, penetrant-nos desaforadament per fer-nos sentir tota la força de la festa pròpia.
el jorn de la Puríssima ha estat puríssim aquest any, sense un núvol al cel blau. Una boira molt prima sí que hi era, com si la terra estés enlluernada, però cap al tard ni això. Hi ha hagut una hora que tot semblava de color de rosa. Les muntanyes s'hi estaven molt quietes i el mar també. De la ciutat s'alçava un crit de festa, de mil veus sonores, invisibles. De totes, només una d'allà havia vist així. I era una nena passant pel meu carrer. Ja feia lluna. Que ha dit, quasi cantant alegre. Ai, mare, quina primera festa de Nadal. Ai, mare, quina primera festa de Nadal. Calleu, fulles! Calleu, fulles, que ja s'acosta Nadal i el cor el vol nu i glacial. Neix l'hivern cantant les glòries d'una verge amb manto blau, que el sentís plena de gràcia, baixa els ulls, junta les mans i es posa a adorar Déu en son ventre virginal. Calleu, fulles, calleu, fulles, que ja s'acosta Nadal. Oh,
Els núvols de Nadal no sé què tenen, que són manyacs. No posen gens de malícia al cel. Pel blau puríssim dolçament s'estenen. A la llum de la posta suaus s'encenen. I de nit deixen veure algun estel. És una de les coses més alegres veure entre núvols els estels brillar. Tenebres de Nadal, no sou tenebres. Més hi veig en vosaltres que no en el dia clar. Ai, nit, que vas passant silenciosa. Ai, nit, que vas passant silenciosa. Ai, núvols blancs, que pels estels passeu. Ai, núvols blancs, que pels estels passeu. Ai, llum, que no ets enlloc misteriosa. Ai, portal de Betlem, que ets tot arreu. Ai, portal de Betlem, que ets tot arreu. Quan me vulgueu donar més alegria, parleu-me dels Nadals ennuvolats i em veureu com infant que somnia, que riu a lo que veu amb els ulls aclucats. Thank you.
una oda començada que no puc acabar mai. Dia i nit me l'ha dictada, tot quan canta la ventada, tot quan brilla per l'espai. Va entonar-la ma infantesa entre insomnis d'amor pur. Decaiguda i mig malmesa, joventut me l'ha represa amb compàs molt més segur. De seguida, en veu més forta, m'han sigut dictats nous cants, però cada any que el temps s'emporta, veig una altra esparsa morta i perduts els consonants. Ja no sé com començava ni sé com acabarà, perquè tinc la pensa esclava d'una força que s'esbrava dictant-me-la sense parar. I així, sempre l'aventura, sense saber si lliga o no, va enllaçant la mà insegura, crits de goig, planys d'amargura, himnes d'alta duració. Sols desitjo, per ma glòria, que si algú que és toda sap, el moment en què jo moria, me la digui de memòria, mot per mot, de cap a cap. Me la digui a cau d'orella, esbrinant-me fil per fil de la ignota meravella que la vida ens aparella, el teixit ferm i subtil. I sabré si en lo que penses, oh, poeta extasiat, hi ha ressò de les cadences de l'ocell de les immenses que nia l'eternitat. Aquesta nit han passat i han posat la mà als balcons. Els somnis dels infantons han granat. Cap a l'Orient se'n van tornant a llur reialme confús.
Confús, confús, confús. Cap a l'Orient se'n van tornar en allò reialme confús a regnar-hi tot pensant en Jesús. Heu sentit avui el cor matinejador dels nens? Heu sentit el rastre d'or, mirra i encens? En les nits de desembre tan llargues, els pastors estan sols entre el vent contemplant la foscor de la terra. I en el cel hi ha l'estrella d'Orient. En les nits de desembre tan llargues, entre els vents invisibles remors que ni caben de vols d'àngels en els somnis dels pastors, van els àngels per la terra i pel cel els resplendors. Ja veieu que no és una cosa indiferent que l'Orfeó Català tingui una casa. Perquè aquí cada dia és festa. Cada dia se n'hi entra l'alegria del món per fer-se-us pròpia. Tots en som de l'Orfeó, d'un modo o altre. I aquest seguit de festes que ressonin sempre entre unes mateixes parets aniran ennoblint-les. Les xuparan de cants, les tornaran harmonioses. I jo crec que un dia vindrà que els cants que volen pels aires se n'hi aniran tots junts cap allà dins, com a ocells al reclam. I llavors, quina riquesa serà la nostra! Infantesa, oh petit Nostre Senyor,
Bon Jesuset de les panses i figues i nous i olives i mel i mató. Que alegre es torna la nit de desembre. Quina alegria d'infants i pastors. Tot timbaleja, tot cascavelleja. Tot s'atrontolla el vaivé d'un bressol. Què n'hi darem en el noi de la mare? Què n'hi darem que li sàpiga bo? Prova el fred de fer-se etern. La tenebra també ho prova, però el cor de la nit d'hivern s'abada la bona nova. I al punt de la mitjanit, tot ocell ha refilat i tota l'herba ha florit. I Jesús és nat. Vigila, esperit, vigila. No perdis mai el teu nord. No et deixis dur a la tranquil·la aigua mansa de cap port. Gira, gira els ulls en l'aire. No miris les platges ruïns. Dona el front en el gran aire, sempre, sempre mar endins. Sempre amb les veles suspeses, de cel al mar transparent. Sempre entorn aigües esteses que es moguin eternament. Fuig-ne de la terra immoble. Fuig dels horitzons mesquins. Sempre al mar, el gran mar noble. Sempre, sempre mar endins. Fora terres, fora platges. Oblida't de tot regrés. No s'acaba el teu viatge. No s'acabarà mai més. Televisió de Catalunya en directe des del Palau de la Música Catalana a la segona part del concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català, que avui ens està oferint l'espectacle La Casa dels Cants, que és com Joan Maragall anomenava el Palau de la Música Catalana
i és també el títol d'un article seu publicat a La Veu de Catalunya el 9 de febrer de 1905, on feia lloances del seu estimat Orfeó Català i del nou estatge que en aquells dies encara s'estava construint. Recordem que el Palau de la Música Catalana va ser inaugurat 3 anys més tard, el 9 de febrer de 1908. Estem veient una combinació d'obres corals, a capella, de temàtica nadalenca, amb la recitació de 10 textos poètics de Joan Maragall que s'han anat entrellaçant amb la música. Veiem com tots els cors de l'escola coral se situen a l'escenari i a les graderies d'orgue per interpretar l'última peça prevista al programa, que és Joia en el món, de Georg Friedrich Händel. Abans, però, un altre cantaire, Mercè Pàmies, recitarà un últim fragment de Joan Maragall, precisament de l'article La casa dels cants, que dona nom a aquest espectacle. I encara que amb el temps s'enruni, mentre resti una pedra sobre pedra, el que s'aturi a escoltar-les hi sentirà una harmonia de sons i de cors alhora. El sol tornarà a entrar pel sostre esfondrat. Les herbes i les flors cobriran per fi les runes. I encara, en aquell aire que corri lliure per lo que fou clos de les parets, que ja no clouran res, l'esperit dels cants es complaurà en sorari invisible. I el caminant que passi per aquell camp s'hi aturarà en un instant de delitós encantament i no sabrà el que li passa. Doncs així acaba la segona part del concert de Sant Esteve d'enguany de l'Orfeó Català, que ens ha interpretat precisament aquest cor, un cor centenari, un cor que enguany, l'any que ve, vaja, farà 120 anys d'existència. Va ser fundat el 1891 per Lluís Millet i Pagès i avui ens ha ofert aquest concert de Sant Esteve, en aquesta segona part, tot homenatge a Joan Maragall, el poeta que tant es va estimar l'Orfeó Català i aquesta casa. La Casa dels Cants és el títol d'aquest espectacle que acabem de veure i que combinava diverses nadales de tradició i també de compositors clàssics com Händel, Mendelssohn, Zoltán Kodály o Francis Poulenc, i també en Javier Busto,
amb peces tradicionals catalanes com l'Eloi de la Mare, el Fum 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 o aquest Joia en el món, que ha posat punt final en aquesta intervenció de l'Orfeo Català. Recordem que La Casa dels Cants és precisament el títol de l'article que va ser publicat per Joan Maragall al diari La Veu de Catalunya el dia 9 de febrer de 1905, justament quan el Palau de la Música Catalana s'estava edificant, encara no l'havien batejat, i Joan Maragall va fer aquest gran homenatge no només a la institució, sinó també a aquell estatge que estava a punt d'arribar al seu termini. Recordem que el Palau es va inaugurar, curiosament, 3 anys justos després, el dia 9 de febrer de 1908, i per tant ja és un recinte centenari, recordem-ho, patrimoni de la humanitat. Així ho va declarar la UNESCO ara fa uns anys. La intervenció ha anat a càrrec de diversos rapsodes que són cantaires de l'Orfeo Català i que ara mateix estan saludant el públic, rebent l'escalf i l'aplaudiment per part de tot el públic, omple de gom a gom avui al Palau de la Música Catalana. Televisió de Catalunya en directe oferint-los el concert de Sant Esteve, com cada any, des de ja en fa 27, de consecutiu, sense interrupció. I amb aquest moment final, evidentment, ara hi haurà algun bis. Atenció, perquè sentirem alguna cançó tradicional catalana. Josep Vila, agafa el to, sentim què canten de bis, propina musical. Acabem de sentir el petit bailet, aquesta tradicional catalana harmonitzada, arranjada per Manuel Oltra, aquest extraordinari compositor valencià que és professor de composició, va ser professor de composició i que ens ha regalat al món coral una pila de grans peces musicals i una d'aquestes és el petit bailet, aquesta harmonització que hem sentit en la interpretació de l'Orfeo Català i de tots els cors de l'escola coral que hi han contribuït també, no només des de l'escenari, sinó des de les graderies de l'orgue. I atenció, perquè ara arriba el moment clau, el moment culminant, és el moment de la felicitació del director Josep Vila i Cassanyes, una felicitació que farà extensiva, òbviament, a tots els presents avui al Palau de la Música Catalana i també als que hem presenciat el concert
Des de Televisió de Catalunya, atenció a les seves paraules i després, tot seguit, el cant de la senyera. Molt bon vespre a tothom. Com veuen, aquest any ens hem volgut afegir aquest homenatge que tot Catalunya està fent des de fa uns mesos a Joan Maragall, sens dubte una de les figures capdals de les lletres catalanes. Celebrem els 150 anys del seu naixement i l'any que ve celebrarem el centenari de la seva mort. És un poeta, Maragall, que tots els catalans portem al cor. Però realment la seva figura és de tal importància i transcendència a la nostra història que ha esdevingut imprescindible el coneixement de la seva trajectòria i la seva obra per entendre en profunditat el que va significar i el que va ser la nostra renaixença i el nostre modernisme. L'Orfeó Català a les primeres èpoques va tenir, imagineu-vos, la immensa sort de tenir-lo com a amic i col·laborador. A ell li devem moltíssimes traduccions de l'alemany al català perquè l'Orfeó les pogués cantar en aquella època. Per dir-ne alguna de ben coneguda de tots, Jo i aquests dels déus guspira, generada dalt del cel, la oda a l'alegria de Schiller, moltes obres basades en poemes de Müller i de Rückert, i també fixeu-vos algunes escenes del Parsifal de Wagner. Però el regal més preuat que va fer l'Orfeó va ser aquell poema que el mestre Lluís Millet va posar en música i va esdevenir el nostre himne, el cant de la senyera. Avui us convidem a escoltar-lo d'una manera que probablement no l'hàgiu escoltat mai. Abans, però, permeteu-me que en nom meu, de tots els cantaires i directors de la família de l'Orfeó i dels membres de la nostra junta directiva, els feliciti aquestes festes i els desitgi un bon any 2011. Fins l'any que ve. Farà més triomfants. Au, companys, enarborem-la en senyal de germandat. Au, germans, el vent desfem-la en senyal de llibertat. Que volei, contemplem-la en sa dolça majestat. Oh, bandera catalana, nostre cor és ben fidel. Volaràs com au galana pel damunt del nostre anhel. Per mirar-te, sobirana, alçarem els ulls al cel. I et durem arreu en l'aire, et durem i tu ens duràs. Voleiant el grat de l'aire, el camí assenyalaràs. Dona veu al teu cantaire, llum als ulls i força al braç. Al damunt dels nostres cants aixequem una senyera que els farà més triomfants. Au, companys, enarborem-la en senyal de germandat. Au, germans, el vent desfem-la en senyal de llibertat. Que voleu-hi, contemplem-la amb sa dolça majestat. Oh, bandera catalana, nostre cor és ben fidel. Volaràs com au galana pel damunt del nostre anhel. Per mirar-te sobirana, alçarem els ulls al cel. I et durem arreu en l'aire, et durem i tu ens duràs. Voleiant el grat de l'aire, el camí assenyalaràs. Dóna veu al teu cantaire, llum als ulls i força al braç. Thank you.
Doncs ja ho han sentit, el cant de la senyera amb una interpretació francament emotiva, emocionant, no només cantada, sinó recitada per aquests joves cantaires. N'hi havia un de cadascun dels cors que integren l'Escola Coral de l'Orfeo Català. Tots els cors, l'Orfeo Català, dirigits per Josep Vila i Casanyes i amb el públic cantant la tornada d'aquest cèlebre cant que és l'himne de l'Orfeo Català, s'acaba el concert de Sant Esteve d'enguany. Sentin quina ovació que ret no només el públic, sinó els mateixos cantaires, a tots els directors que van desfilant ara mateix per l'escenari per rebre l'aplaudiment, l'ovació del públic que avui s'aplega al Palau de la Música Catalana. Televisió de Catalunya els ha ofert en directe aquest concert de Sant Esteve 2010 i que ara mateix ha arribat al seu punt final. Recordem, avui ha estat tot un homenatge també al poeta Joan Maragall, que va ser precisament qui va nodrir una pila de textos, tal com ens ha explicat el director Josep Vila i Casanyes, l'Orfeo Català i tota la família coral. I també va ser l'autor d'aquest cèlebre cant, el cant de la senyera, que hem sentit recitat per aquests joves cantaires de l'Escola Coral. Veiem com reben els aplaudiments i també aquests rams de felicitació als directors d'aquests cors. Aquí veiem Buia Reixac, que és la directora del Cor de Noies. També hi ha l'Esteve Nabona, director del Cor Jove. Glòria Fernández, directora del Cor de Petits. Mercè Pi, directora del Cor d'Iniciació, que enguany, recordem-ho, per primera vegada cantaven en un cor, en un concert de Sant Esteve, nens i nenes de 6 i 7 anys. I també Glòria Coma, que és la directora del Cor de Petits, aquesta cinquantena de cantaires que tenen entre 10 i 16 anys. Amb tots ells, l'Orfeo Català, dirigits per Josep Vila i Casanyes en aquesta Casa dels Cants, aquest enorme edifici, aquest emblemàtic edifici que estem veient ara amb aquesta panoràmica que ens ofereixen els nostres companys càmeres i que acull des de 1913 una tradició gairebé centenària. Aquest concert de Nadal és probablement el més antic que s'ofereix a les nostres terres, a Catalunya. El concert de Sant Esteve, doncs, acaba amb aquesta interpretació, amb aquests aplaudiments. Esperem que tota aquesta música, tots aquests cants, els hagin fet passar una estona ben agradable. Així ho desitgem tots els que hem fet possible aquesta transmissió, tots els companys de la unitat mòbil que avui s'ha desplaçat al Palau de la Música Catalana de Televisió de Catalunya. Ara els deixem amb una selecció dels millors moments d'aquest concert de Sant Esteve d'enguany i sentirem a més de fons música, alguns extractes de la pastoràlia d'aquesta interpretació que hem sentit a la primera part. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar unes molt bones festes. A reveure. Tot el que vulgueu i està sempre a molt bon preu.